un sòl fèrtil és el millor terreny per plantar-hi la llavor, que conreada en condicions òptimes ens acabarà donant el fruit que esperem. De la mateixa manera, les bones idees neixen i creixen en espais de confiança, entorns que conviden a imaginar solucions diferents pels nous reptes que la societat planteja, propostes de millora que generen un retorn per a la ciutadania. Això és el que cultivem des de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya quan formem amb els valors de l'excel·lència, la innovació i la transparència i la virtut pública. I a través dels premis Alfonso Ortuño, reconeixem el talent intern per fer-lo valer i incentivar l'enginy de les empleades i els empleats públics, especialment en moments complexos. Destaquem projectes que han nascut de professionals de les administracions públiques, que posen de manifest l'esperit creatiu i emprenedor i que inspiren i motiven a altres treballadores i treballadors públics. Idees que contribueixen a millorar el nostre dia a dia. Idees que neixen per ser de tots.